Avui us vull ensenyar un truquet que és per fer que els llumins que nosaltres portem, encara que es mullin, funcionen igual. Farem llumins, una espelma, i per comprovar-ho agafarem un got i l'omplirem d'aigua. Encendrem, deixarem que vagi funcionant. Aquest invent es fa sobretot a climes que són molt humits, que tinguem molta aigua, molta possibilitat de pluja, i nosaltres volem protegir els nostres llumins perquè si es mullen deixarien de funcionar. Com ho farem? Per demostrar-ho això, agafarem un llumí i el ficarem a l'aigua perquè agafi aquesta humitat, que és el que passaria si es mullessin amb la pluja. Un cop es mullen els llumins, no engega. Estan humits, no funciona. Però, si jo agafo aquests llumins i els protegeixo, si us fixeu, impregno aquesta punta del llumí amb la cera de l'espelma, un cop està sec, el puc submergir tranquil·lament amb aigua, que el que he creat és una barrera que ara, quan jo el vulgui encendre, el que faig és que la rasco una mica per fer que el fòsfor quedi fora. I ja el tindríem. Els nostres fòsfors, que encara que es mullin, continuen encenent.